volem que quan l'usuari introdueixi un usuari i un password en concret, se'ns marqui com que aquell usuari s'ha loguejat correctament. Si no ens introdueix un usuari i un password en concret, volem que ens quedi com que no està loguejat. Llavors, el primer que farem és, necessitem el formulari, en el qual l'usuari introdueix el user i el password. Aquí he posat user password, però podrien ser qualsevol cosa que a nosaltres ens interessi. Normalment serà sempre l'email i el password, o el username i el password. I en aquest cas el que farem serà enviar aquest formulari a login.php. Per tant, anem a crear-nos aquí un arxiu que es digui login.php. New file, login.php, que posarem aquí a la dreta. Què farà el login.php? Login.php el que ha de fer és agafar els valors que jo li envio des del formulari i comprovar si són uns valors correctes o no. Com els agafem aquests valors? Depèn del mètode en el qual jo hagi enviat el formulari. Si no li indico mètode, per defecte s'enviarà per get. Si no li indico mètode en el formulari, els paràmetres, els valors del formulari s'envien per get. I per tant, sense mètode això ho rebríem d'aquesta forma. Usuari igual a $get i el nom del paràmetre, user. Següent punt, el password faríem $get i el nom del paràmetre, en aquest cas és pass. Recordeu que el que li poso aquí entre cometes ha de coincidir amb el nom del paràmetre de l'input. Normalment el login, o tot el que seria informació de l'usuari, no s'envia a través del get, sinó que s'envia a través del post. És un altre mètode. Per indicar-li que ho agafi que s'envia a través del post, l'únic que l'hem d'indicar-li és aquí dintre, method post. En el formulari li diem aquestes dades les envies per post. I ara aquí, en el PHP, en comptes d'agafar-les a través del get, les agafarem a partir del post. I aquí també, post. Ja hem agafat l'usuari i el password. Següent punt, hem de comprovar que aquest usuari i password sigui correcte. Com comprovem que l'usuari i password sigui correcte? Aquí hauríem de fer la consulta a la base de dades per comprovar que siguin correctes les dades. Si voleu això ho podem veure més endavant. Ara farem aquí una petita simulació. Li direm que si l'usuari és igual a Pep, per exemple, i el password és igual a 1, 2, 3, 4, considerarem que l'usuari s'ha loguejat correctament. D'acord? Fixeu-vos que aquí, evidentment, això és completament estàtic. El que hauríem de fer és connectar-nos a la base de dades, que si voleu ho veurem més endavant. En el cas que estigui loguejat correctament, anem a mostrar aquí un missatge i li direm login correcte. En el cas que no s'hagi loguejat correctament, farem un echo usuari o password incorrectes. Per tant, no s'ha pogut loguejar correctament. Tal com ho tenim, quan això ho executem, a veure si tenim per aquí per executar-ho. Aquí ho tenim. Jo li poso aquí un usuari, ara mateix estic veient índex PHP, que és el de l'esquerra, usuari Juan i 1, 2, 3, 4, faig un login, m'hauria de dir que són incorrectes. Per què? Perquè l'usuari correcte és Pep i el password 1, 2, 3, 4. Si tiro enrere, usuari Pep amb password 1, 2, 3, 4, faig un login, login correcte. Molt bé, de moment això ens serveix per poc. Quin és el meu objectiu? El meu objectiu és que cada cop que em carregui una pàgina web, jo vull
saber si aquell usuari està loguejat o no. Per mantenir una informació entre diferents peticions a diferents PHPs, el que hem d'utilitzar són variables de sessió. I aquí el que farem per iniciar les variables de sessió és dir-li session start. Session start puc començar a utilitzar les variables de sessió. Quina és la gràcia d'una variable de sessió? Que si li dono un valor en aquest PHP, també estarà visible quan es carregui aquest PHP d'aquí de l'esquerra. Quin valor li puc donar? Doncs aquí ens podem inventar una miqueta. Què podríem fer? Podríem dir-li a una variable sessió session anomenada, per exemple, login, bueno, o li podem dir, li ficarem aquí, ha fet login. La variable de sessió ha fet login, si l'usuari s'ha loguejat correctament li direm que sí. O inclús podem ficar-li aquí un true. S'ha fet login, true. En aquest cas, ha fet login, false. No ha fet el login. Què més podem guardar en una variable de sessió? Si ha fet el login, també m'interessarà guardar quin és l'usuari que ha fet el login. Doncs em puc guardar en una variable de sessió el nom de l'usuari. Aquí, entre cometes, li posem el nom que nosaltres vulguem, user, i el valor. Usuari. D'acord? Un cop ja tinc això, el que hem aconseguit és que quan l'usuari es loguegi, enviï les seves dades, vingui aquí, es comprovin si són dades d'usuari i de password correctes. Si són correctes, en una variable de sessió em guardo com tal aquestes dades eren correctes. I a més em guardo el seu usuari, que això em serà útil per més endavant per si vull veure informació sobre ell. Si no són correctes, doncs poso que ha fet login a false. Clar, aquí ens mantenim en el login PHP. El que voldrem, el que farem, és que un cop l'usuari s'hagi loguejat, el redirigirem. I en aquest cas el redirigirem a index.php. Com podem fer un redirect? Per redirigir, utilitzem el header, la funció header. Header, location, això s'escriu així tal qual, i a continuació li hem d'escriure la web o el PHP o l'HTML on volem redirigir-nos. En aquest cas, a index.php. I en els dos casos ens redirigirem a index.php. Header, location, index.php. El típic que us trobarem molts cops és que si l'usuari fa un login correcte, anem a parar a una pàgina, i si el fa incorrecte, anem a parar a una altra, no? Ho podríem fer, fixeu-vos, l'únic que ens canviaria és posar aquí en comptes d'index.php li posem l'altra pàgina al qual vulguem anar a parar. Aquí ens diu que s'esperava un... Hi ha algú aquí que li falta? És algú d'aquí o no? No, simplement faltava guardar. D'acord. A veure, que això ho trec per aquí. No, això és la pràctica. Vinga, llavors, ara el que tindrem és que si es logueja correcte o incorrectament, anirem a parar a index.php. Anem a veure si això és veritat o no. Si li posem correcte, fem el login, i fixeu-vos que hem tornat un altre cop a index.php. Sembla que no estigui fent res, sí que va a login.php i torna un altre cop a index. Ara, des d'índex, com podem saber si està loguejat o no l'usuari? Doncs gràcies a les variables de sessió. Per tant, primer de tot, anem aquí a iniciar un PHP per indicar que voldrem utilitzar les variables de sessió. PHP, session start. Important, sempre que vulguem utilitzar variables de sessió, hem de començar aquell document amb session start. Ara ja puc utilitzar les variables de sessió.
I què mirarem? Mirarem si l'usuari ha fet login. Si l'usuari ha fet login, significa que està loguejat. Doncs sí. Session ha fet login igual a true. Farem aquí un eco. Recordeu que sempre que vulguem afegir codi PHP l'hem d'afegir entre els tags PHPs. És a dir, que aquí necessitem PHP d'inici i PHP final. Vale? Ara sí que aquest codi d'aquí serà interpretat com a codi PHP. Vale? I anem a començar simplement per algo molt senzill. Si l'usuari ha fet login, farem un eco dient has fet login amb l'usuari i aquí li podem posar el nom de l'usuari. En aquest cas el nom de l'usuari el tenim en aquesta variable d'aquí, no? User. D'acord? Si no ha fet login, eco, no has fet login. Correcte. D'acord? Anem amb el nostre... Aquí està. Vale, doncs vinga, anem a veure aquí si això funciona. Si li posem Juan 1, 2, 3, 4, fem login, ens hauria de dir que no és correcte, perquè fixeu-vos que ens hem loguejat com a Pep nosaltres. No has fet login correcte. Perfecte. Vale, al posar-li Juan 1, 2, 3, 4, què ha passat? Ha vingut al login PHP, ha intentat comprovar si el login era correcte, amb aquest if. Com que no era correcte, hem posat la variable de ha fet login a false. Okay? Si fem un login correcte, això és en Pep, no? Pep 1, 2, 3, 4, fem un login, i ara sí, tenim aquí que has fet un login amb l'usuari Pep. Però és clar, si l'usuari fa login, no voldrem que es mostri això d'aquí. No voldrem que es mostri el formulari per poder fer el registre, en aquest cas fer el login, perquè ja t'he fet el login. Vale? Com podem fer que aquest formulari no es mostri si ha fet el login? Doncs, molt fàcil. Obrim aquí el nostre PHP, i tornem a preguntar. Diguem, tu tens la variable de sessió que ha fet login, el tens a false, no? En aquest cas, no has fet el login. D'acord? O, podem fer al revés. Aquí posem... sí, així s'entén, no? Si ha fet el login, el tenim a false, què voldrem que faci? Si no està loguejat, volem que es mostri aquest formulari. Vale, doncs, atenció ara. Recordeu que una de les propietats de PHP és que jo puc agafar una estructura de control de flux, com és un if, tancar per aquí el PHP, fixeu-vos el que he fet, simplement he tancat, després de l'if, he tancat aquest tros de codi PHP, posaré així en una única línia, és codi PHP, clar, aquest if està tancat aquí, més endavant, però entre aquí al mig jo li puc afegir codi HTML. Fem així, potser, codi HTML. Aquest codi d'aquí només s'imprimirà si es compleix aquest if. Li estic dient si ha fet login igual a false, és a dir, si no ha fet el login, imprimeix el que hi hagi a continuació. Per tant, ara venim aquí. Si l'ha fet el login amb l'usuari Pep, l'imprimeix correctament. D'acord? Si no l'ha fet el login amb l'usuari Pep, ara tenim un problema. Ara anem a veure com fer-ho. Si no ha fet el login amb l'usuari Pep, doncs no ho hauria de mostrar. Simplement ho hauria de mostrar. Següent punt interessant. Ara com jo puc desloguejar-me, fixeu-vos que ara ja no puc treure
ja no puc desfer-me d'aquest usuari Pep. Estic loguejat aquí i això què? Quan dura? Fins a l'infinit? No, hi ha dues formes de desloguejar-me. Una és borrant la caché. Vale? Per borrar la caché podeu apretar Ctrl, Shift i suprimir. Això us anirà per aquí a la configuració i borrar los datos. Vale? Borreu tota la caché. En el moment en què teniu borrada la caché, si actualitzem, veureu que ja no estem loguejats correctament. Si jo ara aquí li dic pues, usuari no sé, i de password, pues lo que sea, o podríem ficar usuari Pep i password incorrecte, i faig un login, em dirà no has fet el login correcte, i per tant es mostra això d'aquí. Què li poso a l'usuari correcte? Pep, vale, s'ha loguejat correctament. Doncs la primera forma per borrar la caché, per borrar les variables de sessió, és borrant la caché. La segona manera és la que farem ara. Ara el que farem és afegir un botó que s'executi un PHP i aquest PHP el que farà serà borrar la variable de sessió i borrar la sessió en si. Vale? Tot això. Al borrar tota la sessió i les variables de sessió, el que farem serà que l'usuari deixi d'estar loguejat. D'acord? Com ho fem? Doncs molt fàcil. Primer de tot ens creem aquí el nostre PHP. Que serà l'encarregat de fer el logout. Logout. Vale? Posarem aquí baix, a sota del login, perquè veureu que és un codi molt curtet. El logout, quan li mostrarem a l'usuari? Doncs el logout li mostrarem a l'usuari en el cas que hagi fet el login. Si no estàs loguejat, et mostro el formulari perquè et loguegis. En el cas contrari, en el cas en què t'estiguis loguejat, això d'aquí és quan sí que estàs loguejat, mostraré, el que et faré és mostrar un petit link, el que posem aquí dins, que vagi a parar al logout. Logout PHP. Logout. D'acord? Llavors recordeu, aquest tros de codi d'aquí és només si l'usuari no està loguejat. Li mostro el formulari perquè es loguegi. En el cas contrari, li mostro el botó perquè es desloguegi. Si vol s'ha de poder desloguejar. Com es deslogueja? Doncs primer de tot, iniciem la sessió. Session start. Vale. Després esborrem totes les variables de sessió que haguem creat, un set, això és amb la funció un set, i entre parèntesis li posem la variable de sessió que volem borrar. En aquest cas tenim aquestes dues, no? Un set ha fet login i un set al user. Inicio la variable de sessió, borro totes les variables de sessió que hi hagin, finalment tanco amb session destroy, tanco la variable de sessió, tanco la sessió, d'acord? Session destroy no ens borra, les variables les hem d'esborrar nosaltres manualment aquí. I clar, un cop hem fet el logout, li podríem mostrar aquí un missatge a l'usuari, has fet el logout, o podem fer un redirect també. Header, on nosaltres vulguem. Location, i aquí, doncs en aquest cas anirà també a index.php, però podria anar a parar a una altra pàgina que nosaltres volguéssim, que digués, doncs, t'has desloguejat correctament. Anem ara a veure com funciona això. Fixeu-vos, com que s'ha fet login, ens apareix el logout. És el trosset aquest de l'els. Fem el logout, ens borra totes les variables de sessió i anem a parar a index.php.
Perfecte. Ja només ens queda una petita coseta. En el moment en què tenim borrades les variables de sessió, ens surten aquests errors. Un definite index, ha fet login. Vale? Per què surten aquests errors d'un definite index? Bueno, perquè estem intentant, en aquest cas estic intentant accedir a aquesta variable de sessió que potser no existeix. Jo si faig un logout, la borro, vale? O el primer cop que carregui la web estarà borrada, no existirà, i per tant a l'intentar accedir-hi ens donarà un error. Val? Per tant, què necessitem? Com podem evitar aquest error? Per evitar aquest error, el que haurem de fer és que mai utilitzarem directament $session, sinó que abans, a l'inici de tot, si voleu, del nostre PHP, mirarem si existeix aquesta variable de sessió, i si existeix aquesta variable de sessió, ens la guardarem en una variable local. Vale? És a dir, farem alguna d'aquest estil. Primer de tot, creem la variable local que guardarà el possible valor de fet login. Ara, comprovo si existeix la variable de sessió a fet login. Li donarem un valor per defecte, false. Vale, ara comprovem si això existeix. Per comprovar si existeix, amb la funció que ja coneixeu, que és la funció isSet. Si existeix la variable de sessió a fet login, $a fet login igual a la variable de sessió a fet login. Vale? I el mateix amb totes les variables de sessió. Vale? User, tal i qual. En aquest cas van lligades, per tant, també el que podríem fer és un if dient si existeix a fet login i també isSet la variable de sessió user, doncs ens definim també el user per aquí. Vale? Si existeix a fet login i existeix la variable de sessió user, doncs en $user li afegeixo la variable de sessió user. Vale? Ara, cada cop, això ho faríem a l'inici del PHP, cada vegada que jo vulgui utilitzar aquestes variables de sessió, en comptes de fer $session, directament accediré a aquestes variables d'aquí. Vale? Per tant, aquí en comptes de fet login, li posaré $a fet login. Aquí en comptes de la variable de sessió de l'user, posaré $user. Vale? On més s'ha utilitzat la variable de sessió? Aquí. Doncs vinc aquí un altre cop, ha fet login. D'acord? Ara ja ho tindríem. Quan nosaltres carreguem això d'aquí ja no ens surt l'error. Sí, per què? Perquè li he donat a fet login, li he donat un valor false per defecte. Per tant, el primer cop és false. Que l'usuari introdueix un valor incorrecte. Perfecte, no ha fet el login correcte. Que l'usuari introdueix un valor correcte. S'ha fet el login i li dono l'opció del logout. L'opció del logout. Vale? Fem el logout, sortim i ens quedem aquí. Venga, pues vamos a ver cómo podemos hacer ahora para el login, en vez de hacerlo a partir de dos datos fijos escritos aquí, cogerlos a partir de una base de datos. Entonces, para hacerlo a partir de la base de datos, primero que necesitaremos conexión con la base de datos. ¿Vale? En este caso, esta es la base de datos que yo tengo creada aquí con el champ. ¿Vale? Tengo la práctica 04, PHP SQL. Siempre es localhost, recordar, en champ, si no recuerdo mal, es el usuario root y no tiene password. Y por último el nombre de la base de datos, práctica 04./php, que es el nombre de mi base de datos. Cada uno de vosotros pues tendréis vuestra base de datos. ¿Vale? Si hay un error en la conexión, pues mostraremos un mensaje de error en la conexión. Una vez ya tengamos hecha la conexión a la base de datos, tendremos que hacer una consulta para ver si existe algún usuario con el valor que el usuario nos haya pasado a través del formulario, ¿vale? Del post en este caso, y el password
que nos haya pasado el usuario a través del formulario también. Claro, para hacer esta consulta, recordar, necesitamos tener una tabla en nuestra base de datos, como yo he creado aquí la tabla usuarios, en donde almacenaremos pues, los emails y los passwords de los usuarios registrados. ¿Vale? Luego podemos crear también un formulario para registrar nuevos usuarios. ¿Vale? Entonces, lo que vamos a querer es que cuando el usuario envíe, por ejemplo, pep@pep.com con 1, 2, 3 y 4, nos diga que ese usuario y ese password concuerdan, es decir, que existen en la base de datos. Si no concuerdan el email y el password, pues será que el usuario o el password es incorrecto. Así que lo siguiente que vamos a hacer es una query para preguntar si existe algún email y algún password con los datos pasados. ¿Vale? Vamos aquí a SQL y query que podemos hacer, pues digo, seleccionalo todo de usuarios, where email sea igual, y aquí le pondríamos los valores que el usuario nos posará a partir del formulario. Vamos a poner unos valores de ejemplo, por ejemplo, bueno, unos que sabemos que funcionan, como hemos dicho, gin@gin.com, y el password de gin era 1, 2, 3 y 4. En este caso tienen que salir, ¿no? Tienen que salir algunos resultados. Le damos aquí a continuar. Han salido resultados. Debería salir solamente uno. ¿Vale? En el caso en que salga un resultado, significa que el usuario habrá hecho el login correctamente. Si aquí le hubiéramos puesto unos valores incorrectos, por ejemplo, voy a copiar, vamos a volver a lanzar esta query, pero solamente le ponemos gin. Ahora ya no debería existir ningún usuario con este email y este password. Así que si le damos a continuar, veis que no nos sale ningún resultado. ¿Vale? Así que esta es la query, la consulta que yo quiero ejecutar aquí en mi PHP. ¿Cómo lo hacemos para consultar esta consulta en la PHP? Pues como hacemos con cualquier query. Nos guardamos en una variable la consulta. ¿Vale? Esta es la consulta que hemos utilizado anteriormente. Vamos a sustituirle aquí los valores de la consulta por los parámetros que nos ha enviado el usuario. ¿Vale? Así que aquí en vez de gin@gin.com le concadenaré $usuario. Y aquí en cuentas de password 1234 le voy a concadenar también el password, ¿no? $pass. ¿Vale? Hago la query, le concadeno el usuario, le concadeno el password. Epa. Y ahora vamos a ejecutarlo. ¿Vale? Hacemos pues result igual $mysqli query, ejecútame una query. ¿Qué query quiero ejecutar? Pues en este caso SQL. ¿Vale? Esto me ejecutaría la query. En este caso esta query no queremos recorrer todos los resultados que tiene, ¿vale? Porque no es que yo esté haciendo una query para obtener un listado de usuarios, sino solamente quiero saber si existe algún usuario, ¿vale? En la base de datos con este email y este password. Así que aquí no necesitamos hacer ningún while para recorrer todos los posibles resultados con un fechasoc y extraerlos, etcétera, etcétera. Podríamos hacerlo, por ejemplo, para si quisiera obtener información de ese usuario, ¿vale? Yo si quisiera obtener pues algo de ese usuario lo podría obtener directamente en esta query, pero en este ejemplo no necesitamos. Lo único que necesito saber es cuántos resultados han habido, ¿vale? El número de resultados los podemos conocer a partir de MySQLi
field count. ¿Vale? Esto nos retorna el número de resultados que ha tenido la query anterior. ¿Vale? Así que, una vez hemos hecho esto, esto es el número de resultados de la consulta anterior. Una vez tengo esto, ahora en mi if, este es el if que encargado de comprobar si los datos eran correctos o no. Fijaros que lo único que tengo que comprobar es si la variable resultados, ¿vale? O bueno, si la variable resultados es igual a 1. Si la variable resultados es igual a 1, significa que hay un único resultado y por lo tanto este email y este password concuerdan. Normalmente esto será un 0 o un 1. Si no concuerda ningún email y ningún password, pues habrá un 0. ¿Vale? Si es un 0, es incorrecto. Si es un 1, es correcto. En el caso en que en nuestra base de datos no hayamos especificado que no puede haber más de un email duplicado, ¿vale? Con el mismo email y el mismo password, se podría dar el caso en que hubieran 2 emails y 2 passwords iguales, ¿vale? Entonces aquí podría ser 2 o podría ser más. Eso sería un error en la base de datos, ¿eh? En principio no deben poder existir 2 usuarios con el mismo email y el mismo password. ¿De acuerdo? Entonces aquí, si queréis, para comprobar mejor, pues si resultados es mayor a 0, ¿vale? Pues entraría aquí dentro, se ha hecho el login correctamente. ¿Ok? No os olvidéis siempre, después de que utilicéis, que hacéis una conexión con la base de datos, de cerrar esa conexión con la base de datos. ¿Vale? En este caso borramos lo que sería los resultados free result, ¿vale? Los resultados de la petición que le hemos hecho, y al final de todo vamos a cerrar la conexión con la base de datos. Estamos en PHP, por lo tanto no hace falta abrir PHP otra vez. Hacemos un MySQL y close. ¿Vale? Cierro la conexión a la base de datos. ¿Ok? Ahora toca probar a ver si esto funciona, así que vamos a comprobarlo. ¿Vale? Siempre que debuguéis y tengáis headers por en medio, recordar que el header os hace un redirect y muchas veces no lo queremos, porque si yo le pongo aquí un eco para ver el resultado de algo, por ejemplo lo que estábamos viendo, aquí le pongo resultados, si le hago el eco, como después me hace el redirect, no veo, ¿vale? No veré esa respuesta. ¿Vale? Le doy aquí, ¿vale? He hecho el redirect y por lo tanto, por mucho que lo haga bien o mal, si hay el header, no voy a ver los ecos que yo imprima en el PHP. Por tanto, a la hora de debuguear, cuando tengamos algún error, muchas veces, bueno, tener presente esto del header por si lo tenéis que comentar para ver el resultado. ¿Vale? En este caso, teníamos un problema aquí con esta query, esta consulta de aquí, que es a través de result num rows, para ver el número de resultados de la consulta, ¿vale? El num fields nos indica el número de campos que tiene esa consulta y por eso serían 3, el ID, el email y el password, ¿vale? Nosotros de hecho queremos el número de rows, el número de resultados de la respuesta, ¿vale? Vale, entonces, una vez modificado esto, le quitamos los headers y vamos a probar un dato incorrecto, lo que sea, le doy al login, ¿vale? De un nosfet al login correcta, vamos a poner algo correcto, gingin.com, 1, 2, 3, 4, hacemos el login, ahora sí, has hecho el login correcto, ¿vale?